Bueno, bona nit. Després del parèntesis de la setmana passada en què no van fer programa perquè, com saben vostès, havia plenari municipal i que com coincidís el mateix dia el pleno de la corporació, que és dijous, en el programa pues tenim la costum de saltar-nos la emissió d'aquest programa. I avui tornem a començar i, com poden veure, avui no tinc convidat. La setmana que ve ja vindrem i farem un programa sobre el que és la collita del vi i la collita del raïm i la després posterior confecció del vi, que serà la setmana que ve, que ho vam gravar l'altre dia. Però avui porta un tema històric i, bueno, no porta company, però porta l'amic informatitzat, que és més fàcil no deixar-nos res en el tinter, perquè parlar de memòria en una cosa, diguem que hi ha noms, fetges, és més complicat. I el tema que volia tocar avui és el tema dels cementaris calpins, i com s'enterrava més bé els catòlics des de l'Espanya, diguem, del segle XVI fins a l'actualitat, més o menys. No anem a parlar de cementaris del Penyal, que recentment estan fent excavacions, i que per cert s'ha situat exactament on estava, ni tampoc anem a parlar del que és el cementari de Baix de la Reina, que són molts anteriors, i que també, més o menys, també tenim més localitzat tant el romano, que possiblement estigui alrededor del Baix de la Reina, però prop de l'Enginent, de la casa de l'Enginent, com el que hi ha posterior, ja en època visigoda. I anem a explicar que els cementaris, per exemple, no han sigut sempre com avui els coneixem, sinó que realment hi ha hagut coses curioses en el sentit de que fa molts anys era costum entrar a dins les esglésies i bueno, això era problemàtic perquè, clar, els cadàvers entren en putrefacció i dins les esglésies no es podia estar d'olor que feia, entre que la llum era artificial, normalment de atxos que es feien en greix de cerdo i l'olor dels cadàvers, realment no es podia estar allà dins. I ja dic, la costum antigua era entrar a les esglésies o molt prop de les esglésies. Nosaltres en Calp, el primer cementari conegut que tenim estava en el que és la plaça de Miguel Rosselló, concretament en el solar, que és l'ampliació de l'Ajuntament, la fase està última. Els més vells coneixeran una tenda que hi havia ahir, de comestibles, concretament en aquest solar estava el cementeri. La primera notícia que tenim d'ell és de 1745. I tenim una imatge per ahir, que és la número 1, que demanaria a realització que molt la fique per poder explicar una mica. Això és el que és la ciutadela antigua de Calp. On està marcada la Creu Roja correspon a lo que estava parlant, que és la plaça de Salamanca, coneguda per alguns, i la plaça de Miguel Rosselló, que és la mateixa. I això està, com poden veure, la ciutadela antigua, que és la que avui es conserva, i aquesta punta que es veu a la dreta de la Creu Roja, la Creu Roja està una miqueta a la part de baix, i aquesta Creu Roja era el cementari. I aquest cementari està ahí fins a 1810, en què es traslada a la Glorieta, com després parlarem. Este cementari, quan s'inicia el que és, diguem, la fortificació de les muralles, queda dins de la muralla, amb la qual cosa entrava en contradicció amb les prohibicions que havien en aquells anys. I hi ha coses curioses en quant al que és enterraments de cadàvers, i una d'elles era que els cementaris estaven regits per la Iglésia, encara que estaven pagats per els ajuntaments, però estaven regits per la Iglésia. Fins a tal punt que si moria uno que no era catòlic, no l'enterraven dins del cementari. Igual l'abandonaven al camp o el tiraven al mar. I clar, el primer cas que hi ha és en 1622, que un integrat de l'ambaixada inglesa en Madrid, que diuen Mr. Hall, Mr. Hall mor en Santander, i què fan?
com no podien enterrar-lo en el cementeri perquè no era catòlic, i claro, les autoritats eclesiàstiques no volien que l'enterraran allí, pues no se recorria altra cosa per lo que feien habitualment, que era dins d'una caixa el tiren a la mar. Claro, què passa? La caixa va aparèixer al poc temps en terra, i per què va ser? Perquè els pescadors tenien por que el cadàver, diguem, d'un infiel fora perjudicial per la pesca. O sigui, hasta ese punt, a lo millor, si es tirava el cadàver a la mar, apareixia en terra altra volta. I en molts casos, els no catòlics eren enterrats sense cerimònia ninguna o abandonats a la intempèrie en el camp. I tot això crea conflictes, i ja el 3 d'abril de 1787 ja Carlos III ja tracta de ficar una normativa en què els cementaris i tot el que és el tema dels funerals estiguera reglat. I claro, allò ve també, diguem, per què? Perquè hi havia epidèmies molt importants, anteriorment la famosa peste negra, que la gent moria, però moltíssimes famílies senceres morien i no es donava abasto a enterrar els difunts. I en aquest cas el rei dispon que els enterros dels difunts es facin en els cementaris, que moltíssims pobles no en teníem. No era el cas de Cal, perquè, com estem dient, tenia el cementeri que estava en la plaça Miguel Rosselló. Però ja es prohibeix enterrar en les esglésies ni alrededor d'elles. I, clar, són molts els pobles que no tenien cementeri i, clar, no es podia fer això. Què passa? Els pobles també eren pobles molt pobres i, clar, no hi havia mitjos per fer cementaris en la normativa nova que havia, diguem, ordenat el rei. Tàpies de 2 metres, que tingueren llocs per autòpsies, que tingueren nichos, i, clar, tot allò molts pobles no podien. I el cas de Cal, com veurem més avant, tampoc, no? I doncs, clar, dins de les esglésies s'enterrava, diguem, el clero o algun personatge molt important. I, clar, aquest costum es manté fins a mitjans segle XVII o finals de fer fosses comuns enmig de les esglésies. En la església de Calp, l'única fossa comú que hi havia era la del mig, que és on estava Francisco Cendra, que el van enterrar l'any 51, però quan van fer la reforma de l'església en l'any 82, recorden que es va reformar en motiu del tercer centenari del Cristo, va aparèixer un cadàver als peus de l'altar i continua allí perquè no van fer res en ell. Jo personalment el vaig veure, i en aquell moment jo era regidor de Cultura, i els obrers em van quedar i vaig veure que hi havia una persona allí als peus de l'altar. I allí continua. Entonces, claro, no sabem exactament ni qui era ni per què estava allí, perquè no hi havia documentació de ningun tipus. I, clar, com he dit abans, el problema que hi havia en les esglésies era això. Els enterraments dins l'església, imagina que l'olor era insuportable i que el rei en la seva normativa dicta que es deu consideració i respecte a la casa de Déu i que no poden ser convertits en dipòsits de podridumbre i corrupció. I per tant, tot això havia que canviar-lo. I es traslada. Alguns historiadors pensen que quizás al costat de l'església, el que era placeta, tenim una fotografia a veure, que és la número 2, que es veu el que és l'església i la plaça. Pensem ahir la plaça antigua, aquesta és la porta principal de l'església antigua. Després tenim un afegit de la farola que hi ha a l'esquerra, perquè la pròpia esquerra és un afegit. I pensem que possiblement en aquesta zona d'ahir, on està el cotxe aparcat, poguera ser que s'enterrara molt antigament algun cadàver, però el que és la plaça de davant, que hem conegut, que avui en dia és la fatxada de l'església nova, ahir no hi ha res, perquè quan van fer la plaça van picar i allò és roca, o sigui que ahir no hi ha res. I quizás ahir al costat tampoc, potser hi havia la part de darrere el que és avui la plaça Reverendo Penalba o Francisco Cendra, com es vulgui dir. Entonces, claro, l'únic que coneixem és el cementeri
de la plaça Miguel Rosselló. Quan van fer la reforma de la iglesia també van anar uns quants voluntaris, vaig parlar amb don Antonio Penalba, que era el rector en aquells anys, i quan anaven a canviar el piso, dic, pues mira, podíem fer unes cates per al piso de la iglesia i per les parets en un detector de metalls, a veure si trobàrem alguna tumba o algun subterrani, perquè com sabem, quan la Guerra Civil van desaparèixer el pendó de la villa i van desaparèixer algunes coses, i per què no poguera ser que era un subterrani desconegut baix la iglesia i que el trobaren, no? I el que nosaltres vam fer, pues, van agarrar i van fer cates tot el que va ser el piso de la iglesia, prou profundes, més de 2 metres per avall, en una barra, a veure si trobaven un subterrani. No van trobar res més que la fossa de mig de l'església que ja coneixíem. La sacristia també van agarrar i van fer un clot ja per avall, a veure si trobaven un possible sòtano, i no van trobar res. I després van també, per la part de fora de la muralla, com estaven fent la reforma de lo que és el torreó de la peça, que estava en aquell moment, no estava restaurat, ni la paret que dona al restaurant, ni la part que va al torreó, també van descarnar la paret per fora a veure si trobaven aquest possible subterrani. I no van trobar res, no? Entonces, claro, el cementeri que hem comentat antes de la plaça Salamanca, quan es fa el segon cinturó de muralles en 1747, que és degut a l'atac dels moros del 22 d'octubre, que tots recorden que celebrem tots els anys, que és l'atac dels moros, degut a això es fortifica la villa perquè no torni a passar. I en 1747 es fa tot el muro que anava, el que avui és Avinguda i Faig, Bar Bonavista, pegant la volta al poble pel carrer La Mar, pel carrer Puríssima, José Antonio, Bar Calpe i carrer Campanari. I, claro, el cementeri queda dins dels muros, con lo que era contradictori. Si a realització ens fica altra volta la fotografia número 1, podem veure on estava el cementeri que es traslada després. Esta és la mateixa fotografia que hem vist antes, i ara veuran que a la part esquerra, en el cruce d'uns camins que hi ha una creu groga, es veu menys que la roja, però en el cruce dels camins això és l'actual glorieta avui. Claro, ahí es fa el cementeri que ja es traslada fora les muralles. Poden veure que al fer la fortificació tota en 1746, el cementeri ja quedava dins del recinte murallat. I, clar, això estava prohibit. I ja es traslada fora de les muralles. Però ahí hi havia una era prou gran i es traslada ahí. Lo que passa és que, clar, no complia tampoc la normativa, perquè els cementaris tenen que estar la normativa diu parajes bien ventilados y terrenos que siguen permeables y bueno, de este tipo. Sabem que el cementeri es fa en 1816 perquè tenim el que és la carta de pago que va fer un dels fusters de la saga Montaner, que com molta gent del poble sap, eren fusters que feien llauts, inclús dins del poble, el carrer Santíssimo Cristo, van fer llauts al mig del carrer i després se n'emportaven a rastres a la mar, però que ells van fer la porta. Entonces tenim així un pagaré que el dia 22 de juliol de 1816 l'alcalde era Pedro Perles i li paguen per la construcció de la porta a José Montaner, carpintero de esta villa, 60 reales de vellón por su trabajo en formar la puerta del cementerio nuevo de la misma, y obteniendo el correspondiente recibo se le abonarán en las cuentas que diese. La realitat és que no havia ni diners ni siquiera per pagar-li la porta, però bueno, és un document històric en el qual ja sabem exactament en quin moment es construeix el cementeri de la Glorieta i per tant es deixa d'utilitzar el que passa a quedar intramuros. Tenim una altra fotografia, que és la número 3, que ja es veu el que és el cementeri de la Glorieta, i que aquesta fotografia és inèdita, aquesta fotografia no s'ha vist encara. Poden veure el cementeri a la dreta, es veuen alguns dels nichos i es veu el muro. Aquesta fotografia és de Cervera de Benissa i me la van deixar fa molt poc, és part d'una panoràmica del Penyó completa,
però han ampliat la zona esta de la dreta. I es veu ahí el muro del cementeri i es veuen al fons unes teuletes i uns nichos, a la part dreta. El camí que passa per la part de baix, que és la carretera eixa blanca que es veu ahí, que per cert es veu que estava recient feta, és el que avui és el carrer Almendros. O sigui que el camí que passa per ahí baix, que veu aquesta cosa blanca que es veu enmig dels merlers, que tot és merlers, aquesta fotografia està presa, diguem, des enfront d'on vist l'Ajuntament, l'edifici de les Muralles o per ahí, cara al Penyó. Claro, lògicament no havia res, com poden veure. Aquesta fotografia és dels anys 18-19 o per ahí, 1918-19. I ahí podem veure el cementeri perfectament, que fins ara no havien vist ninguna imatge. Complís la normativa a la part de baix, que el mur és molt alt perquè no es pugui assomar ningú, però per la part de dalt, que està reomplint, no, perquè quan trasladen els difunts al cementeri de la Canuta, els xicos s'assomaven per dalt, per tant no complia. Entonces ja també després passem en que en 1833 ja les coses es fiquen més sèries, no? Perquè, clar, hi havia moltíssims pobles que no tenien mitjos per fer els cementaris ni res. I un dels problemes que presenten les comunitats religioses que des de clausura, lògicament, sobretot les monges de clausura, un dels problemes que es presenta és que, clar, ells consideren que els cadàvers tenen que ser tres dels convents i diu, i entregados a hombres tal vez indiscretos. O sigui que les monges, lògicament, estaven molts anys dins d'un convent, per lo que esperaven ser enterrades en el propi convent o dins d'una església. I, clar, en aquesta normativa nova resulta que, bueno, que tenen que eixir del convent encara que siguin sense vida, no? I, clar, les monges estaven aterrades de que els seus cossos poden ser profanats. O sigui, simplement mirant-les, doncs elles ja, no sé, no podien concebir allò. I ja en enterraments en esglésies i diguem, dins de recintes murallats, doncs ja són prohibits ja completament en juny de 1857. Entonces, claro, en 1885, pues resulta que l'Ajuntament de Calp acorda que les obres del cementeri de la Glorieta havia que ampliar-les i havia que reformar-les. Diu, con urgència, diu, a pesar de la gravíssima situació econòmica que tenia l'Ajuntament, que tenia un dèficit enorme, no podien pagar-lo, no tenien mitjos, però és que en aquell moment la situació era horrible i desesperada, degut al còlera. L'enfermetat del còlera morien, igual que feia molts anys que moria la gent per la peste negra, en aquest cas pel còlera moria moltíssima gent. En el Tea va morir la meitat de la població pràcticament, no? O sigui que a Calp havia molts problemes i, clar, havia moltes persones que morien i pràcticament els funerals no podien seguir la normativa, diguem, higiènica que devia fer-se, no? I, clar, s'apliquen una sèrie de medides, com regar els carrers en aigua de la mar, per desinfectar, per matar el que pugui haver-hi. Es prohibeix el trànsit de ganaos per dins la població, una per els excrements i els olors, o sigui que perquè antes era molt comú que els ganaos passaran per dins el poble. Estem parlant de final del segle XIX. Això es prohibeix, també es recomana vigilar el mercat, perquè el mercat, el menjar, el ficaven o en terra o damunt de 4 caixons, el que era peix i carn, i això també es recomana que es vigili. Es fa un cordó sanitari en el collau de Cal, que no deixaven passar ni el correu siquiera, perquè hi havia molta por que des del Tea cap ací vinguera encara més còlera. També es recomana que els cadàvers s'enterren a més profunditat i en calç i tot això. I és l'època en què crec que el Retor Puigsal va enfermar i va morir, inclús el metge del poble. I, clar, el camposanto del poble incomplia totes aquestes medides perquè, clar, ni estava... La normativa diu que un camposanto té que estar com a mínim a 500 metres de la població. El poble s'acabava el que avui és principi d'Avenida i Faig, on està el Bar Buenavista. El poble s'acabava ahí, però la Glorieta està enfront, o sigui que no estava a 500 metres. Després, l'emplaçament tenia que ser a major altura del poble. En aquest cas no està a major altura, sinó que està més fondo que el poble.
devia estar en direcció contrària als vents dominants, tampoc complien això, perquè el vent de llevant portava totes les olors cap al poble, i bueno, una sèrie de medides que el cementeri no complia. I clar, el problema principal era que la finançació d'arreglar els cementaris corresponia als ajuntaments, quan la Iglesia s'apropiava perquè deia que mentre vivien perteneixien, diguem, al poder civil, però quan morien ja perteneixien a la Iglesia. I per tant, l'interès religiós era molt clar, fins al tal punt que quan es construïssin els cementaris o es que havien, la Iglesia té una clau i l'Ajuntament en té una altra. O sigui que es fan, a pesar d'haver sigut alçats en els fons municipals. Així tenim una altra fotografia, que és la foto número 4, que també podem veure part de... Bueno, això és Gabriel Miró. Per la gent que és més jove o els que ens visiten molt recentment veuran que no es pareix en res. Aquesta foto per mi està tomant presa quasi el mateix dia que l'altra de l'altre costat. La paret que hi ha a l'esquerra és la paret del cementeri de la Glorieta. O sigui que el carrer Güí Almendros dobla per l'esquerra de la paret per avall. El que hem vist anteriorment era l'altra part de... I aquesta és l'única foto que jo coneixia del cementeri de la Glorieta. No n'havia vist ninguna més. Per tant, no sabia exactament com era. Però al veure aquesta imatge ja ens han fet una idea que complementa l'altra, no? I aquest cementeri de la Glorieta s'utilitza més de 100 anys. No s'ha utilitzat 2 dies, perquè, clar, de 1816 fins a 1921, que es traslada a la Canuta, al nou emplaçament que coneixem tots avui en dia, passen més de 100 anys. I, clar, si tenim en compte que hi havia epidèmies, que hi havia molta mortalitat de xiquets i de majors també, perquè no hi havia els mitjos que hi ha avui en dia, m'imagino que hi deuen ser enterrats quizás 2.000 calpins, que sí que en cert moment es deuen traure quasi tots i es deuen traslladar al cementeri de la Canuta, possiblement. Encara que els enterraments dels pobres, que eren la majoria, eren enterrats en fossa compartida. Les fosses tenien que tindre 2 metres de llargues per 80 d'amples i tindria cabuda per 3 persones. O sigui que ficaven uno i deixaven el clot mig ple, i després un altre, i després un altre. Això en èpoques normals. Quan ja venien èpoques com còlera i epidèmies, ja la cosa corria més i igual en ficaven 5 en una sepultura. Vull dir que hauria que veure això, quan el vent de llevant bufara, el poble ho sentirien, no? Havia uns pocs nichos que a principis del segle XX encara es conservaven, que és la fotografia que hem vist anteriorment, però que estaven quasi arruïnats, i 4 o 5 sepultures, ja diguem, per a les famílies més pudents, com va ser més pudients, com va ser el cas de Saragossa, l'alcalde aquell que van assassinar en el carrer de Baix. Tinc una altra foto, que és la número 5, que també ens deixa veure, això és després de deixar de ser cementeri, que es converteix en glorieta, i que és molt gran, perquè la glorieta es talla després, quan s'obre l'avenida Gabriel Miró i l'avenida Faig es talla i es fa més menuda. Però també magnífica vista, des de luego. Aquesta fotografia ja és de principis dels anys 40 o per ahí, i és el que queda al cementeri. Es terraplana tot, es tapen totes les tombes i s'utilitza com a glorieta. I ja es passa al cementeri de la Canuta. En aquells anys també era una pràctica habitual, en el cas de Calp, que les dones s'enterraren en l'hàbit de la Puríssima xiqueta de Benissa, i els homes en l'hàbit franciscà, perquè com estava el convent de Benissa, havia una certa influència del convent, i clar, hi havia gent que pagava als franciscans per enterrar-se en l'hàbit, no? I entonces, els nostres dies, això penso jo que es va perdre fa molts anys, ja no s'ha utilitzat, almenys a mi no em consta que en anys així no tan lluny, 50, 60, 70 anys s'utilitzara. Després tenim així una fotografia, la número 6, i han arribat ja el que és el cementeri de la Canuta,
ja és un cementeri en condicions. Eixa és la fotografia de la primera pedra que es col·loca en 1920 i que la madrina és la xica que està entre el retor i l'alcalde, que té el sombrero i la vara, que és Pepita Tur. La madrina era filla de l'alcalde de José Tur, Pepe Torrat, i s'inaugura en la primera pedra fica en 1920, que la porten ahí en unes andes, monaguillos, creu, porten tot, i ja s'inaugura en 1921. No? I este alcalde, i el retor era Juan Rostoll, que era del TEA, pues és el que inaugura ja el cementeri este, que ja complien les condicions recebides en les normatives que hi havia, no? Poden recordar també que les portes de l'entrada del Camposanto van ser donades per Amparo Llorca, la senyoreta, que estan soldades en la porta, estan de forja, soldades, no? Estan clavades, i que, bueno, és una forma de perpetuar-se, no? En la porta del Camposanto. I bueno, per cert, el cementeri trobo que ho he dit en alguna ocasió, el cementeri de la Canuta no té nom, o sigui que no pensat, és un cementeri municipal. Recorda que el pare Vicent en el seu llibre de Calpe en l'any 57 diu que ojalà fora propietat de la Iglesia, no? Però realment és un cementeri municipal. I no té nom. Molts cementeris tenen nom d'Almudena o religiós o de qualsevol tipus, este no té nom. I segons transmissió oral, la primera persona que s'enterra en este nou Camposanto va ser la dona del cabo de la via, Carbonell, que ella és la que posava la cadena en el pas a nivell i el tren la va matar. I, clar, segons el costum d'aquella època en què uno moria sense haver-se recibit l'extrema unció, diguem, pues s'enterraven en un lloc a part. A l'entrada, a la part esquerra, hi havia un lloc, pas que no havien recibit els sacraments, no? O sigui que es continuava una mica en allò que feien antes, antigament, que el que no era catòlic, pues així quasi consideraven que una persona no era catòlic si al final no havia recibit els sacraments. I la primera persona que van enterrar en nicho, que està allà al fons a mà dreta, perquè al cementeri al principi es fan nichos alrededor i tot el de mig estava tot diàfano, no? I es planten a cipresos, perquè una també de les coses que diu la normativa és que tenen que ser arbres que no facin sombra. Per tant, el sauce llorón que diuen es desestima en els cementeris perquè fa sombra i crea humitats. Entonces el que es volen arbres, com el ciprés, que passe el sol i que no hi hagi humitat, no? Pues la primera persona que dic jo que es va enterrar va ser també una dona, la primera persona, que era Maria Boronat Martínez, que la van enterrar el dia 26 de gener de 1922 i tenia 27 anys d'edat. No havia costum en aquells anys de cremar els cadàvers, perquè, clar, el cristianisme predicava el dogma de la resurrecció de la carn, per tant, estava prohibit cremar els cadàvers, i avui en dia és una pràctica habitual. I, clar, els fieles difuntos, diguem, tenien que ser enterrats segons el dret canònic i, bueno, prohibida la cremació. I fins que no arriba la República, en 1932, no es possibilita aquesta modalitat de poder, diguem, incinerar els cadàvers, no? I les coses canvien. És quan hi ha, pues, normatives n'hi ha moltes al llarg de segles de com deu de ser la cosa, perquè eren temes preocupants, perquè vull que no influïa en el que era la sanitat. I, bueno, és un tema que, a lo millor, el que parla avui, a lo millor és un tema que algú no considera escabrós, no? Però realment és la història del nostre poble, d'una part de la història del poble, en la qual, pues, bueno, tenim referències, tenim documentació, i, bueno, volia donar a conèixer de que no sols han tingut el cementeri de la Canuta, sinó que en l'anterioritat, pues, han tingut dos cementeris plenament identificats, com és el de la plaça Miguel Rosselló i el de la Glorieta. El de la Glorieta, ja dic, sabem fetges concretes de quan comença i quan acaba. Sin embargo, el de la plaça Miguel Rosselló sabem quan acaba i
i que feia més de 40 anys quan es dicta la primera normativa per part del rei, però no sabem quan es comença, això és la realitat. Està clar que complia la normativa d'aquells anys de que està extramuros, perquè estava fora de lo que era el Torreó de la Peça, estava en el camp en aquells anys, però després ja, en el moment que el casco es fortifica, el casco urbano es fortifica, ja deixa de poder-se enterrar allí, i per tant es prohibís. I esta és la xocoteta història dels cementaris de Calp. Ja dic, no entrem ni cementaris del Baix de la Reina ni cementaris d'IFAC, que això, conforme els arqueòlegs vagin treballant, ja anirem coneixent més de part d'aquesta història. I tinc que dir-vos en aquest aspecte que tinc així l'Institut d'Estudis Calpins han fet el primer curs d'estudis Jaume Pastor i Fluixà. És una espècie de congrés que es fa en 2 caps de setmana. Són conferències molt interessants perquè venen professors molt importants de la Universitat de València o de la Universitat d'Alacant, inclús ve un senyor que li diuen Andrés Bassana, que aquest senyor ve inclús de la Universitat de Lyon de França. O sigui, és una persona molt valorada en història medieval i, totes aquestes persones estaran en Calp el divendres 26 de setembre, dissabte 27, dissabte 4 d'octubre i, el divendres 3 d'octubre, per supost, també. I, és un curs que les persones que vulguin assistir tenen que apuntar-se, perquè resulta que això es fa en el Saló Blau i la capacitat del Saló Blau és d'unes 120 persones, encara que puguem ficar 20 caires més. Però ja en tenim apuntats més de 90, perquè de fora s'han apuntat molts mestres, perquè resulta que això dona el que es diu crèdits pels mestres i professors d'instituts per part del CEFIRE, que és una entitat que hi ha. I, clar, s'han apuntat 60 o 70 mestres de tota la província, més de Calp s'han apuntat 30 o 40 persones més. Estem pel centenari ja. Ho dic perquè si alguna persona té interès d'assistir a les conferències o assistir al curs o les taules redones, perquè ja dic, són temes interessants, és tot història medieval, però parlant de Calp quasi tot, té que apuntar-se, té que anar a la Casa Cultura, allí a l'entrada de la Casa Cultura, a la porta principal, a la mà esquerra, allí està la sede de l'Institut d'Estudis Calpins, allí una xica que diu Núria, i ella molt gustosament es prendrà els datos i omplen la fulla, és gratuït totalment, no tenen que pagar res, per poder assistir a les conferències. Que no volen assistir totes, volen assistir a 5 o 6, tenen que acreditar-se, vol dir que tenen que apuntar-se. Si no s'apunten i després s'enteren que hi ha una conferència interessant de qualsevol d'aquests professors, igual està ple i no poden entrar. O sigui que, lamentablement, quan tinguem el cupo complet, no podrà entrar ningú més. I això és, diguem, algo que pot ser molt interessant, és una espècie de congrés. I després tenim una altra bona notícia, i és que l'Arxiu Històric Provincial ja obre les portes, al fin, que ha estat molt de temps nosaltres darrere d'ell de poder entrar allí. Com saben, també molta documentació d'esta l'han tret a través de l'Arxiu General de la Diputació Provincial. Però ara s'han obert en Alacant l'Arxiu Històric Provincial. Es va obrir dilluns, jo el dimarts ja estava allí, ens van atendre molt bé, i ara anem a començar a buscar documentació sobre Calp en aquest arxiu. I per descomptat que conforme anem trobant coses, anirem fotografiant-les totes, que així n'han quedat, han fet un conveni amb la Generalitat, i anirem fotografiant tota la documentació, patint-la nosaltres, digitalitzar o en còpia en paper. Però independentment d'això, si trobem alguna cosa interessant referent a Calp, anirem portant-ho sí, donant-ho a conèixer a vostès, perquè anem coneixent coses del nostre poble, ja que, desgraciadament, els papers es van cremar tots quan la Guerra Civil Espanyola. I, per tant, ara tenim que fer una repesca de documentació perduda per ahí, tant en fotografies, que és el cas de la fotografia que hem vist al cementari que desconeixíem, com a documentació que ens situe, a lo millor, en algo que oralment s'ha transmitit a través del temps i que trobes un document que te ho certifica, com algun exemple que han ficat així en edicions passades. I, per tant, pense que és important que anem recuperant tota aquesta memòria històrica dispersa per arxius d'Espanya i que, sense dubte, anirem traslladant d'ací
també a través de la revista Calp Història, que tenim en marxa el número 3, i que és l'opinió del Consell Rector de que obrir-la una miqueta més i que no sigui estrictament d'història, perquè tingui més continuïtat i hi hagi més participació. I bueno, no vull cansar-los més en aquesta història, ja dic, la setmana que ve vindrem i portarem dos convidats que van ser els que van estar l'altre dia en el que va ser tallar el raïm, que el van tallar en Terrassala, i posteriorment van anar a Lleus, a prop de l'ermita dels Lleus, al costat mateixa, en què van xapar en una màquina antigua i van fer el vi. I tota aquesta filmació que van fer, més les explicacions pertinents, ho farem la setmana que ve. Per tant, gràcies per escoltar-me, bona nit i fins la setmana que ve.